Força expectació al Guinardó en la presentació del pacte per un model de barri impulsat per l'Associació de Veïns i la Coordinadora d'Entitats. Han definit les actuacions de futur prioritàries després de sotmetre-les a un procés de participació ciutadana. Hem aconseguit al voltant de 300 enquestes a través de 26 presències al carrer i hem buscat els equipaments i els horaris on hi ha afluència de gent en aquests equipaments. Per exemple, les sortides de les escoles. De les enquestes es conclou que els veïns volen millores en l'accessibilitat, que s'ampliï el patrimoni protegit i sobretot més espai per als vianants. Per això proposen que es creïn 3 eixos lliures de cotxes a l'entorn dels equipaments principals com el Mercat, Torrent d'en Melis o el Casal d'Entitats del Mas Guinardó. El que vol el barri és reconèixer la necessitat de reubicar els cotxes que actualment ocupen la via pública i reconstruir un teixit pels vianants que sigui més amable. Els veïns presentaran ara el seu pla a l'Ajuntament. Ho faran a través del Consell de Barri perquè tots els partits coneguin les necessitats i les reivindicacions del Guinardó de cara al proper mandat municipal. Hem posat unes caixes de recollida al Mas Guinardó.